Tessègnia patrocina aquest espai. Benvinguts i benvingudes al resum de la setmana. 5 mesos després de la investidura del nou govern de Reus, aquest ha presentat aquesta setmana el Pla d'Acció Municipal, un document en què s'exposen les línies principals a seguir de cara als pròxims 4 anys. Mentrestant, a Mont-roig del Camp posen la mirada més enllà, fixant-se en els camins per recórrer en els propers 10 anys gràcies al Pla Estratègic Mont-roig-Miami 2030. El Pla d'Acció Municipal de Reus estableix més de 500 accions que sorgeixen dels programes electorals de les 3 formacions que formen l'equip de govern. Entre les actuacions han destacat la creació d'un pla estratègic de ciutat, però també un pla metropolità del Camp de Tarragona. Asseguren que treballaran per les persones amb la creació del Consell Municipal de l'Habitatge, que ha de servir per oferir més habitatge i lloguer social. Efectes pràctics des de l'Ajuntament han assegurat que construiran una piscina coberta, 2 centres cívics i també la instal·lació d'un nou CAP al barri del Carme. D'altra banda, també analitzaran la creació d'una empresa elèctrica pública. El pla passarà pel pròxim ple del 29 de novembre per tal que l'oposició pugui obrir el debat però no afegir actuacions. És perquè es generi un debat públic. Entenem que és un dels elements més importants del mandat perquè el que significa és la guia, no?, que ens conduirà doncs, el govern durant aquests 4 anys i, per tant, el ple, que és on es debaten doncs, les qüestions importants de la ciutat, és el lloc adient, és el fòrum adequat perquè puguem fer un debat públic amb l'oposició i el govern. Però és un document, com et deia, del govern. L'equip de govern ha assegurat que han trobat el consens entre les diferents regidories i formacions a l'hora de crear el PAM. Consens, si s'ha treballat amb els programes electorals i s'ha treballat parlant i consensuant totes les propostes, aquestes més de 550 que hi ha en el Pla d'Acció Municipal, estratègia, no solament és el dia a dia, sinó que va més enllà, del dia a dia passem a l'àrea metropolitana, en definitiva fem una visió global de territori, per tant dia a dia de ciutat però territori també, i futur, futur per un Reus millor. El que són regidories o competències de manera individual s'englobin en 4 grans eixos i es treballin de manera transversal. I per tant que quan parlem de qualsevol de les àrees hi ha algunes qüestions que afecten a més d'una regidoria i per tant jo crec que aquesta és la visió que uneix a un equip de treball. Tot plegat amb la ciutadania com a protagonista, ja que des de l'Ajuntament obriran el PAM perquè siguin els ciutadans qui prioritzin aquestes actuacions, unes decisions però no vinculants. Mig centenar de persones s'han reunit aquest dimarts a la sala d'actes de la Casa Club Bon Món de Mont-roig del Camp per conèixer quins són els passos que ha de seguir el municipi per créixer econòmicament i territorialment durant els pròxims 10 anys. I ho han fet gràcies al Pla Estratègic Mont-roig-Miami 2030, un informe amb què es pretén convertir Mont-roig del Camp en el municipi idoni per a tots els seus ciutadans. Abans, però, és necessari que els dos nuclis principals, Mont-roig i Miami, treballin en la mateixa direcció. Cal cohesionar-los i nosaltres pensem que és possible, reconeixent, això sí, les particularitats de cadascun d'ells. O sigui, no volent unificar-los, no volent aconseguir una compactació dels municipis, perquè això és impossible, sinó a partir del reconeixement d'aquesta diversitat, aconseguir cohesionar aquests dos nuclis. A partir d'aquí, el pla estratègic engloba un total de 109 accions que s'engloben en 4 grans grups per tal d'aconseguir posicionar territorialment Mont-roig del Camp perquè l'Ajuntament sigui innovador i eficient en la gestió per dissenyar un urbanisme intel·ligent i per fer un municipi econòmicament competitiu. A partir d'aquí, doncs, vindrien altres objectius tals com estructurar-lo econòmicament, urbanísticament i, a més, aquesta estructuració econòmica que derivi en una diversificació de l'activitat, perquè entenem que dependre bàsicament i només del sector serveis i del turisme és una qüestió que s'ha de rectificar de cara a futur. Un pla estratègic que s'ha elaborat tenint en compte totes les veus del municipi. Per aquest motiu, els tècnics responsables de l'informe asseguren que la participació ciutadana serà una peça clau per al futur econòmic de Mont-roig del Camp.
I tornem a Reus perquè l'Ajuntament incorporarà a l'ordenança de civisme l'obligació de netejar les miccions dels gossos. Fins ara només era una campanya informativa, però a partir del pròxim plenari passarà a ser una infracció lleu. Un document en què també s'especificarà la prohibició de circular amb patinet elèctric per la vorera. Per aquest motiu, la Guàrdia Urbana de Reus ja ha començat a portar a terme un conjunt de xerrades pels centres educatius de la ciutat. El ple de l'Ajuntament de Reus aprovarà el proper 29 de novembre una modificació de l'ordenança de civisme que inclou quatre especificacions al text. D'entrada s'inclou l'obligació de netejar les miccions dels gossos a la via pública. Fa uns mesos, el govern va posar en marxa la campanya Jo mullo, tu remulles, per conscienciar els propietaris. La idea era sancionar els que no netegessin, però per fer-ho cal incorporar-ho a l'ordenança. Entre els propietaris s'ha generat una conscienciació i és habitual veure'ls amb l'ampolla d'aigua per netejar les miccions. Fins ara només s'obligava a netejar les defecacions. D'altra banda, també s'especifica la prohibició d'anar amb patinet elèctric per la vorera. L'ordenança ja contemplava aquest supòsit des del 2014, però només es parlava de vehicles en general. Ara es puntualitza que els patinets elèctrics que proliferen als carrers de la ciutat no poden circular per les zones de vianants. Això sí, amb excepcions. Abans estava prohibit circular per les voreres. Actualment continuarà estant prohibit circular per la vorera. El problema és que ens trobem amb aquells patinets que són de joguina, que porten els nens petits i que evidentment van sempre acompanyats del pare. Se'ls informarà que hi ha d'haver un ús responsable, però aquests patinets no assoleixen o no arriben a tenir una velocitat com el que ara ens estem trobant pels carrers de la ciutat. Tot plegat aprofitant les modificacions de l'ordenança per les exigències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que fa unes setmanes va tombar dos punts del text perquè eren massa genèrics. La nostra norma és correcta. El que ens ha demanat el TCJC és que concretem. Per tant, nosaltres sempre ens hem mantingut amb la norma bé i correcta, per tant, no tenim cap inconvenient ara en adaptar unes petites reformes que el Tribunal ens demana que siguem més concrets. Els dos punts són la mendicitat i anar nu per la via pública. En ambdós casos s'especifica en quins supòsits queda prohibit i de quina manera. La mendicitat per aquelles accions considerades agressives o que impliquin menors o discapacitats. La d'anar despullat especifica ara que no es pot anar sense roba o amb el tors nu, exceptuant els espais on està autoritzat, com per exemple les piscines. Una cinquantena d'alumnes de quart de l'ESO del Col·legi La Presentació han estat els primers a rebre una conferència a càrrec de la Guàrdia Urbana sobre l'ús del patinet elèctric. El cicle de xerrades, a banda d'informar els joves sobre les diferents normes de seguretat viària, també vol fixar un seguit de criteris per establir una bona convivència entre vianants i patinadors. Els que van sense motor podien considerar que són aquelles joguines que porten els nens petits i, per tant, aquests, en principi, poden circular per les voreres amb molta cura, amb una velocitat, diguem, com de vianant, i després tenim els vehicles de mobilitat personal amb motor, que amb aquests, segons el catàleg de la DGT, en principi, el que poden és, si no poden circular per les voreres, sinó que aquí a Reus, en teoria, haurien de circular pels carrils bici, per aquells carrils autoritzats o per les vies 30. La campanya té una finalitat pedagògica i, de moment, aquest és el primer de 7 centres educatius confirmats. Si el projecte acaba encaixant amb èxit, no només s'incrementarien les escoles receptores, sinó que també s'està plantejant la idea de traslladar aquestes xerrades als centres cívics amb l'objectiu d'informar els adults. Pues si ho fos interessant i curiós, hi havia coses que no sabia, potser sobre coses de cascos i normes que has de passar per la vorera i no per una cosa així, però s'ha trobat interessant. Doncs no, jo sempre estava bastant convençut que podia passar tant com per calçada com per vorera normal, tot i que m'ha impressionat que amb un patinet has vist de passar per la vorera normal com si fos un vianant normal. L'increment d'aquest vehicle pels carrers de la ciutat i la desconeixença de l'ordenança de civisme per part dels seus propietaris ja ha propiciat que aquest 2019 la Guàrdia Urbana hagi aixecat 3 actes.
I ens endinsem ara als barris de Reus, sobretot al barri del Carme, i és que la CUP demana que es dugui a terme una taula d'emergència per solucionar la problemàtica d'aquesta zona de la ciutat. S'oposen a les propostes dels veïns d'organitzar-se en patrulles amb pals de fusta i demanen més implicació per part de l'Ajuntament. A l'altre costat de la ciutat, al Mas Vilanova, els veïns es queixen dels embussos que es produeixen a l'entorn de l'escola Pare Manyanet, i al Raval Santa Anna els comerciants estan a l'expectativa per saber si la prova pilot de circulació peatonal en aquesta zona serà bona o dolenta per als seus negocis. La formació CUPAIRE exigeix un debat exhaustiu al voltant de la problemàtica que es viu al barri del Carme, de fet reivindicant que no es tracta d'una única situació, sinó que s'hi sumen diverses qüestions que es repeteixen en moltes zones de la ciutat. Per aquest motiu demanen de forma urgent crear una taula d'emergència amb l'acció de govern i on hi participin les entitats i agents del barri. Generar una taula ja d'emergència i de treball amb el barri del Carme, convidant, si convé, a tots els agents socials i polítics de la ciutat que sigui necessari, començant per l'Associació de Veïns del barri Gaudí, perquè el problema del barri del Carme no és un problema exclusiu del barri del Carme, sinó que és un problema que passa en tots els barris que queden abandonats per part de l'Ajuntament i per desgràcia en uns quants. Que hi participi la Guàrdia Urbana, que hi participin els agents que treballen en l'habitatge, que hi participin entitats culturals, que hi participi el centre cívic. I segona, i més a llarg termini, tornem a posar sobre la taula el Consell Municipal de Barris. La CUP lamenta que el teixit veïnal s'hagi postulat per tal de fer patrulles. Ja és llàstima que es perdi tota la capacitat d'empoderament d'una comunitat veïnal generant comitès de defensa amb pals de fusta en lloc de generar espais de transformació social, d'empoderament veïnal, de generar alternatives per a les persones que més ho necessiten. Això sí, és una llàstima per part nostra, com que tenim experiències a vegades en generar aquest tipus d'espais, ens oferim, per suposat, a la gent del barri del Carme a generar aquests espais de transformació, d'empoderament i de trobar alternatives, que per desgràcia cal recordar que quan l'administració no hi arriba, moltes vegades són les experiències veïnals les que donen solucions. D'altra banda, els cupaires demanen que la situació d'ocupació il·legal del barri del Carme es distingeixi entre les màfies que realitzen aquestes accions i aquelles persones que es trobarien en situació vulnerable i es veurien obligades a ocupar. Més queixes del trànsit generat al voltant d'una escola. Si fa un mes es tornava a posar sobre la taula els problemes de circulació al voltant de l'escola La Salle, on la Guàrdia Urbana desplega dispositius regularment per controlar els vehicles, ara és el Pare Manyanet qui concentra les crítiques. Els veïns de Mas Vilanova asseguren que porten anys patint el que anomenen caos circulatori al voltant del centre. Diuen que hi ha conductors incívics que no respecten els guals, que aparquen damunt la vorera, a les rotondes i també els passos de vianants. Això, diuen els veïns, comporta problemes a aquelles persones que volen sortir de casa seva amb el cotxe i fins i tot a peu. Una situació que ha arribat, sempre segons els veïns, a provocar accidents i enfrontaments amb els pares. Denuncien que tot plegat està en mans de la Guàrdia Urbana, qui ja han avisat dels problemes, però que aquests no fan res per esmenar-ho. I posen sobre la taula que el sistema de càrrega i descàrrega dels alumnes no funciona. Els veïns estudiaran accions i no descarten tallar el carrer en hora punta com a mesura de protesta. El Raval Santa Anna peatonal, un tema que ha estat polèmica aquests darrers dies. El projecte iniciarà la seva fase de prova el proper 29 de novembre i es preveu tallar l'accés de vehicles en tota la via els divendres i els dissabtes. Entre els comerciants hi ha opinions força diverses sobre la implementació d'aquest model, però amb el que sí coincideixen és que la prova pilot els servirà per consolidar una visió. No estoy ni a favor de ello ni en contra. Considero que cualquier acción que sirva para reactivar la zona será bienvenida. Creo que hasta después de que no pase el periodo de prueba, pues no podremos decirlo. Jo crec que el que s'ha de fer és provar-ho i llavors, a la vista dels fets, opinar. Primer, com que només són dos dies a la setmana, divendres i dissabte, bé, doncs pot anar bé, no pot anar bé, provem-ho, donem una oportunitat amb això. Potser tenim una grata sorpresa i funciona, els temps canvien, i esclar, també ens hem d'adaptar als canvis. Molts d'ells també estan d'acord en que aquesta zona ja fa temps que necessita algun tipus d'actuació per tal de dinamitzar el carrer. Alguns creuen que la iniciativa tindrà un resultat favorable pels comerços, mentre que d'altres volen ser prudents. A veure, ens costarà bastant, perquè la gent encara, molts venen a mi encara venen gent en cotxe. Venen a buscar alguna cosa en cotxe. No tenen puestos aquí a prop per poder aparcar i vindre-la a buscar. És, a veure, és que és una cosa que aquí serà bastant difícil.
Alguns comerciants també han volgut remarcar que en un principi es va apuntar que la majoria d'establiments del carrer estaven d'acord en el projecte i, segons apunten, això no ha estat així. Al començament es va dir que un 90% dels establiments estaven a favor i un 10% en contra, quan la realitat no ha sigut aquesta. Més aviat a l'inrevés. En aquest moment estàvem sobre el 70% que no i un 30% que sí. Estem dient de tancar definitivament de la Raval, no de fer la prova. Que això jo crec que s'ha mal interpretat. Ningú ha dit que la prova no s'accepti. El que passa, que és el que t'he comentat abans, el que sí que volem, que quan s'hagi fet aquesta prova, que ens diguin realment en què s'han basat per dir si ha funcionat o no. D'aquesta manera, els comerciants de la zona estan a l'expectativa de la fase de prova del projecte que ha de començar imminentment i que durarà fins al mes de febrer. Alguns indicadors econòmics alerten d'una nova recessió durant els pròxims anys. Estem realment a les portes d'una altra crisi econòmica? El director territorial de CaixaBank a Catalunya considera que no, assegurant que les dades apunten a un creixement avalat en part per la recuperació del sector immobiliari. Crisi o creixement econòmic? Aquest ha estat el tema de debat d'un nou esmorz a cambra en què el director territorial de CaixaBank a Catalunya, Jaume Massana, ha debatut sobre les perspectives econòmiques no només en l'àmbit local, sinó també global. En aquest sentit, Massana ha assegurat que sí que hi ha una desacceleració econòmica, però que en cap cas podem parlar de crisi econòmica. Hem pogut constatar que és cert que hi ha una desacceleració tant a nivell global com a nivell europeu i de l'estat espanyol, però que les dades demostren que és una desacceleració, que vol dir un creixement més baix. En cap cas, les dades parlen d'una recessió i parlen d'un creixement negatiu, i si sí que és cert que tots sentim darrerament notícies molt catastrofistes, les dades macroeconòmiques més recents que tenim ens fan ser moderadament optimistes. En aquesta mateixa línia, Massana ha destacat que les previsions fan preveure un creixement econòmic durant els pròxims mesos i al llarg de tot el 2020, malgrat que aquest serà menor que durant els últims anys. Les dades econòmiques que tenim ens mostren un creixement, i un creixement menor, és cert, que els anys anteriors, però al fi i al cap un creixement que vol dir que les empreses seguiran creixent, contractant gent, facturant més i també guanyant més diners. Tanmateix, Massana ha destacat l'augment econòmic que existeix a nivell global i recomana als empresaris apostar per la internacionalització. El món a nivell global creix i si bé és cert que Europa, Alemanya, l'estat espanyol, creixem una mica menys, el món, sobretot les economies emergents, segueixen creixent amb força i, per tant, una recomanació, entre cometes, que hem fet als empresaris és obrir-se al món. I això, amb l'ajuda de la Càmera de Comerç, hem de mirar d'incrementar-ho, d'anar a facturar, a descobrir mercats, a créixer més a fora, i a vegades parlàvem d'Europa, parlar de Sud-àfrica, Indonèsia, Taiwan. Uns indicadors econòmics que venen avalats per la recuperació del sector immobiliari que en els darrers mesos ha experimentat un creixement al Camp de Tarragona. Segons l'Associació de Promotors de Catalunya, el sector de l'habitatge torna a repuntar el territori. Al Camp de Tarragona l'any passat es van acabar 736 habitatges i el Baix Camp és la comarca on més se n'han enllestit, 526. El mateix estudi explica com són aquests nous habitatges al Baix Camp. Són pisos que tenen un preu mitjà de 1.000 euros al metre quadrat. En el cas dels habitatges unifamiliars ronden els 350.000 euros, mentre que en el cas d'aquells edificis plurifamiliars la xifra no arriba als 170.000 euros. Xifres molt allunyades de l'Alt Camp o la Ribera d'Ebre, on un habitatge plurifamiliar no supera els 70.000 euros, o la Conca de Barberà, on s'arriba lleugerament als 45.000. Tot plegat s'explica perquè l'eix Tarragona-Reus continua sent el que més demanda implora. De fet, també hi ha mercat per a segones residències a la Costa Daurada. Són les comarques que s'estan mostrant més dinàmiques dins de la província de Tarragona. Però, com dic, encara estan lluny d'unes xifres que podrien considerar normalitzades, atenent les necessitats que tenim de la població. I, evidentment, tampoc ens en podem oblidar que estem parlant d'un territori, sobretot l'àrea del Baix Camp, amb la qual no només hem de generar habitatges per atendre les necessitats de llar, sinó que també hi ha una component turística de segona residència molt potent en el territori, com és l'eix Vilaseca-Salou-Cambrils, amb el qual també hem de ser capaços d'atendre la demanda de la vessant més turística de la vivenda.
La tendència segueix aquest 2019. Al Baix Camp, durant els tres primers trimestres, s'han iniciat ja 187 habitatges. De fet, des de l'Associació de Promotors de Catalunya, insisteixen que els estocs estan ubicats en comarques amb poca demanda, com les Terres de l'Ebre. En canvi, en aquells nuclis urbans on hi ha petició d'habitatge nou, no n'hi ha, i per tant, hi ha mercat per construir-ne. Moment per fer una petita pausa per a la publicitat, però de seguida tornem amb més notícies. A la tornada parlarem de la nova edició del Gran Recapte que ha donat el tret de sortida aquest divendres. Fins ara. El Centre Mèdic i Quirúrgic de Reus mantindrà operativitat a la Clínica Fàbregas. L'empresa i els propietaris de l'equipament del carrer Gaudí han acordat prorrogar el lloguer 10 anys més. I no deixem el camp de la salut perquè l'Hospital Sant Joan de Reus ha incorporat aquesta setmana un servei d'ajut i suport a les famílies amb nadons prematurs. El CMQ continuarà operant des de la Clínica Fàbregas. Aquest divendres s'ha signat un acord entre l'empresa i els propietaris per un nou contracte de lloguer amb un màxim de 10 anys. D'aquesta manera, les instal·lacions del carrer Gaudí mantindran aquelles activitats que no podien traslladar-se a l'antic hospital, on està previst a la llarga que s'ubiqui tot el CMQ. I és que l'antic hospital, al carrer Sant Joan, s'hi han de fer inversions per poder acollir-hi tant les hospitalitzacions com també l'àmbit quirúrgic. Mentre no tirin endavant aquestes obres, els serveis romandran a la Clínica Fàbregas, on també s'hi han de realitzar inversions per adequar les instal·lacions. Per tant, la instal·lació del nou hospital quedarà com un espai que quan podem crear la nova EDP, que això s'ha de produir abans de final d'any, doncs es pugui ja tota l'activitat que s'hi realitzi aquí sigui la pròpia que està realitzant el CatSalut a partir de la nova EDP. La resta de l'equipament del CMQ es traslladarà a l'antic hospital tal com estava previst. Això serà durant el primer trimestre del 2020. La unitat neonatal de Sant Joan disposa des d'avui d'un suport per part de l'associació Som Prematurs a les famílies amb infants prematurs. Voluntaris de l'associació s'han format per fer tasques d'acompanyament a aquestes famílies. Nosaltres formem un voluntari de dintre l'associació, és un pare o una mare que ha passat per això i té l'experiència, i llavors ell entra a la UCI i dona suport, dona informació als pares que actualment estan allí amb el seu fill ingressat. Una d'aquestes voluntàries és l'Helena, qui l'experiència personal la va portar a interessar-se per l'associació. Jo fa un any i pico que estic col·laborant amb l'associació, gràcies al suport que vaig tenir en el seu dia a Barcelona, que ha fet que tot el creixement de les meves nenes hagi sigut molt més fàcil i més fàcil de portar. I per això pensem que si podem donar suport a famílies del territori que a vegades surten de l'hospital sense falta així més d'informació o suport, doncs que nosaltres volem fer aquest acolliment i recolzament. Som Prematurs va començar a actuar a la demarcació fa poc més d'un any i fins ara només oferia aquest suport a l'Hospital Joan 23 de Tarragona. La incorporació del servei a l'Hospital de Reus s'ha donat a conèixer aquest diumenge durant la celebració d'una festa organitzada per l'associació per commemorar el Dia Mundial del Prematur. Durant l'acte s'han fet tallers formatius, espectacles i tot tipus d'activitats dedicades a fer oblidar les males estones que les famílies van passar quan tenien els infants ingressats a la unitat neonatal. Actualment, al nostre entorn, 7 de cada 100 nadons són prematurs i precisen de cures especialitzades. I aquest divendres, 38 supermercats han obert les portes a una nova edició del Gran Recapte a Reus. I és que els nivells de pobresa a Catalunya han crescut en l'últim any, situant-se en un 21% de la població total. Reus se suma com és tradició al gran recapte d'aliments a Catalunya, que aquest any arriba a la seva 11a edició. L'oli, la llet i les conserves són els productes bàsics més demandats en els 38 supermercats de la ciutat que hi participen. Des de fa dies el Banc d'Aliments fa una crida a aconseguir voluntaris i poder assolir la xifra de l'any passat, on es van inscriure unes 4.500 persones. De moment, tot i haver encetat el gran recapte, segueixen faltant una quarantena de voluntaris als punts de Reus. Al carrer Fur, però, la recollida ha començat amb bon peu i ja s'han vist les primeres donacions. Sembla ser que hi ha força gent, de moment estem recaptant bastantes coses
i suposo que com a mínim espero que se superi l'any passat, que ja va ser molt bo. Començat a les 9 i entre que no compren, passa mitja hora, però a partir d'així pot anar caient alguna cosa. El primer pues, costa una miqueta, però ara de moment van posant cosetes. El gran recapte d'aquest any se situa en un escenari de pobresa creixent al territori català, on el 21,3% dels catalans, segons l'IDESCAT, viuen en situacions de pobresa. Per això, des del Banc d'Aliments expliquen que aquesta recollida és només una petita ajuda que pot durar uns 3 mesos aproximadament. I això dura, no dura molt, doncs és una ajuda de 2, 3, 4 mesos, tirant com a molt. No és el que se recapti entre avui i demà que serveixi per tot l'any, perquè hi ha més gent que menjar. El 2018 es va tancar l'exercici amb 2,7 milions de quilos de menjar a la demarcació. A banda dels supermercats, el Gran Recapte compta amb una pàgina web on també es poden donar aliments. I fins aquí el resum de la setmana. Com sempre, ens acomiadem amb les millors imatges que ens ha fet arribar l'audiència d'aquesta casa. I tornem a més notícies dilluns a partir de les 2 del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir l'actualitat del dia a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i a les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un molt bon cap de setmana. Tessècnia patrocina aquest espai.